Aquest mes de juny s'ha caracteritzat perquè hem tingut 4 episodis de precipitació. Ens han anat molt bé perquè veníem d'una sequera estructural molt important i això ens ha retrasat la campanya. Això ha volgut dir que el que hem tingut bàsicament han sigut focs que han propagat molt pel combustible fi, que és el primer que es posa en disponibilitat, i per tant hem anat tenint focs de cereal. Els 4-5 incendis més rellevants que hem tingut han sigut així. El més destacat és l'incendi de Montblanc, que és un incendi que s'ha comportat, igual que tots els incendis d'este hivern, que se comporta en una velocitat de propagació d'1 km/h aproximadament, focus secundaris a 250 metres aproximadament, massius a 10-20 metres. I finalment, com la sequera estructural no ha desaparegut, l'altra cosa que hem tingut són focs de llamp. Hem tingut 7 focs de llamp entre Lleida, la Centre i Terres de l'Ebre, que senyalen que aquesta sequera estructural no ha desaparegut i, per tant, els incendis són capaços de penetrar al sòl i sortir el mateix dia o el dia següent, i s'han comportat en baixa intensitat, però això sí que dona senyal d'aquesta possibilitat de tindre focs de llamp i focs de llamp simultanis a aquesta campanya.